aquest porc dormia dintre de l'hospital. I durant el dia, mentre les dones anaven al mercat, perquè llavors només hi anaven les dones, una sèrie de gent anava passejant el porc pel carrer, recollint dinerons, venent números que servien per rifar el porc el dia de Sant Antoni. Això s'anomenava la rifa del porc. I els dies assenyalats, que eren els caps de setmana, mentre el porc anava creixent, anaven acompanyats d'un flabiol i un sac de gemecs, que en aquest cas no hi és. Aquesta és una peça que es va perdre i es va tornar a recuperar escrita pel famós Joan Amades, que alguna cosa tenia que veure també amb aquest barri de Sant Antoni, i a partir de llavors, algunes poblacions de Catalunya tornen a fer la rifa del porc, i poblacions com Vilanova, el Vendrell, etc., tocant, i això ens fa molta il·lusió, aquesta peça que, diguem-ne, entre cometes, és autòctona del barri de Sant Antoni. Doncs, per tots vosaltres, la rifa del porc.